m'agradaria saber la comunitat educativa, monitors, mestres i tal, com es diuen. Com que aquí hi ha la cosa dels segons, veig que va bé. En 15 segons, heu de dir el número més gran de profes, de noms, o sigui, de noms de profes, i monitors, sense repetir. El temps comença ja! Què, Juli? Laura. Maria Dos. Teresa. Anna. Pip! Repetit. Bueno, veig que professors haureu de portar la samarreta amb el nom. Ok, good. Fem la cerimònia, fem el canvi. Vinga. I fem la foto. Donem els diplomes. Donem els diplomes, els regals i fem el canvi. Mar. Arnau, Guida i Guida. Ok. I el regal, que no podeu obrir, encara que esteu very impacients.